Temps. Una guitarra amarga, la guitarra profunda, pujava didals d'aigua d'un aljub remotíssim. Dies llunyans, amarga la guitarra profunda. El secà de Paterna, nits de cel ample, grills, pouava lentament didals d'aigua amargosa. Ressonava la pedra en una aigua remota, t'esgarraves la carn. Dies salvatges, dies. La cadira baixeta, el corral, la figuera. Dalt del pati ballaven, amb farolets encesos. La guitarra profunda. Arribaven les ràfegues d'una música nova dita, la carioca. Nits de l'horta, les nits, el camí de Godella, l'alqueria del pi, una guitarra amarga, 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 didals d'aigua del juc. Didals d'aigua profunda, la guitarra profunda. Darrere de la murta sonava la guitarra. Mossegaven els cucs, les fulles de morera. Nadàveu en la sèquia de tormos i després dansàveu damunt l'herba, grotescament dansàveu. Batallons de Daxar arribaven al poble, amb les fulles verdíssimes. Després d'aquell diumenge va començar la guerra i va arribar la guerra plena de camions, pistoles i banderes. El foc dels sacrilegis, la sang sobre l'asfalt. Hijo, me alegraré que al recibo de esta, una guitarra amarga, la guitarra profunda. El pare dret al carro la nit del bombardeig. El carro trontollava, nit endins, vers la Bíblia. S'ha mort el pare, ha mort Antònia, ha mort Maria, ha mort Antoni, ha mort Joan, ha mort el saboner. Flotaven les minetes enceses dins les tassetes d'oli. Saps qui s'ha mort? Les llargues campanes del meu poble que no s'acaben mai, que es planyen lentament. Una guitarra amarga pouava amargament didals d'aigua del jub. Un aljub remotíssim, un pare nostre per... Una guitarra amarga. La guitarra profunda s'ha perdut en el pati. Estava entre els canyars. La sèquia de Montcada com un brau argilós. Benifaratx, Carpessa, Poble Nou, Borbotó. Jaume Bru, per l'amor de Déu, no em deixes sol. Els corcons rossegaven les fustes de la taula. Es morí la figuera del corral de ma casa. Ningú no sabrà dir quan o de què es moria. Desesperadament, amargament sonava una guitarra oculta, la guitarra profunda. Una guitarra amarga, amarga i profundíssima, i poua didals d'aigua d'un aljub remotíssim. Això se pot saber qui ho ha escrit. Vicent Andrés Estella. S'ha recordat alguna cosa? La guerra civil, el manteniment de la guerra civil, per exemple. La guerra i els pous que teníem en les cases, Jo tenia a casa un pou en la cuina que quan eren els meus xicotets, que ara tenen 55 i 53 anys, podaven ells el braç perquè no tenia tremis d'aigua. Entonces tots venien, ¡ay, qué horror! En ese pau i els xiquets se van a caure i no caien ni res, era el que n'hi havia. Un pou per tindre aigua i allí podant, dins de la cuina. Allí un mallaret, en uns quants, això de tabaco, i allí guisaven i allí tot. Guisar en socors de tabaco. Lo que diu la guitarra amarga, lo que era entonces la vida. Lo que era la vida, però que estàvem tots molt bé, estàvem molt bé. Era la vida aixina, però estàvem molt bé. I en la cuina una bomba. En ma casa... Això que després quan vingué la bomba, perquè tenia Bueno, por. bé, jo ho he conegut en ma casa i en casa Jo ma tenia abuela, por. que avui és ma casa, i en la bomba, en la bomba, que les tinc a guardar, per lujo, per algun dia, per ser un cas, pues en la cuina, pues, per lujo, pues vale, i si no, pues allí estan. No molesta. No molesta. La vida també era amarga, entonces, era amarga perquè tenia moltes necessitats i tot, però bé, tocava la música, estàvem alegres, no era com ara millor que estem més tristos, a vegades. Tenim moltes coses, però ens falta, jo que sé, algo pareix. I això que parla dels bombardejos i això, vosaltres que sou més Dels majors, bombardejos això, no, jo no conec la guerra. vosaltres no se'n recordeu de de res d'això? Nosaltres en ma casa teníem un refugio baix d'una muntanya de palla. Mon pare feu un refugio, vivíem en l'horta. Y entonces allí, cuando venían los artearios y ellos querían que anava a vindre el bombardeo, se posaven allí baix, pues mira, haver caigut una bomba, haver quedat allí, però, en fi, se salvarem. Sí.
Després ves tots els reflejos del Santiago. Sí, perquè per així era una zona que s'umbaven, no? Al estar a prop de la mar i del port i això així arribarien amb un muntó de bombardejos, no? En el Grau totes les cases derrumbaren, allí al port totes les cases seguiren derrumbades i així n'hi havia un muntó, sí. El poema també parla d'això, no? Més o menys del manprendre de la Guerra Civil, no? El llibre es diu Llibre de Meravelles, i el llibre de Meravelles és un llibre de meravelles dins de la desgràcia que fou aquella època dels seus records, no? És que no teníem de res, jo no podia anar al cine quan tenia 15 i 17 anys perquè no teníem un duro. Però dient, els llauradors no d'això, però els llauradors tenien menjar. Menjar. I venien i ma mare me deia que una senyora, bueno, cosina de mi abuelo, que era mestra, pues venien en els fills i la senyoreta, i venien i mi abuelo tenia un esguim a casa, allí el camí de Godella, i tenia allí l'andana, tot ple de menjar, tot. I venien i s'enduien de tot, i mi abuelo deia, quan això torneu altra volta a vindre. I allí ho tenia mi abuelo, que ho tenia allà del tot de l'andana. Teníem reserva de menjar. Reserva de menjar. I era mestra, ella era mestra. Per això dient entonces que passes més fam que un mestre escola. Mira si te ho puc dir, El que vol dir la poesia, que la guitarra era amarga, la vida era amarga, però al mateix moment també tenia les seues boniques, les coses boniques, perquè érem grans i encatxuàvem per allí com si fórem xicotets, jugaven per l'horta tots i juguem per el poble botant sèquies i de tot, i érem feliços. Era amarg perquè no teníem molt, no teníem només que potser una bata per tot l'estiu, i potser les sabates les tintàvem per l'hivern perquè no eren blanques per l'estiu i per l'hivern no teníem altres, però érem feliços perquè teníem una infància feliç. Jo veig ara els xiquets que estan tots en l'aparatet així i veig que no. Me dona això, de veure-ho. És una altra manera de viure, és una altra manera de viure, d'entendre la vida. En aquell entonces no n'hi havia aparatets. Avui n'hi ha i els xiquets joves gasten els aparatets per jugar i també per estudiar i depèn, perquè té diverses aplicacions. Era una altra vida, Rosario, era una altra vida. Exacte. Que era una vida amarga, però al mateix moment. Avui també n'hi ha gent que ho està passant mal i la vida s'amarga per ells, però d'una altra manera. D'una altra manera. Quina amargor era pitjor, aquella o esta? No ho sabem. Per cadascú, el temps que ha viscut... Per mi està, perquè la gent s'ha acostumbrat a moltes coses. A moltes coses.